Amagats dintre la closca, els mol·luscos són delícia. Caragols, navalles, ostres, i els musclos, i les tellines. Si el foc va de la conquilla, s'hi ha d'esprémer una llimona. La maniobra és ben senzilla. Cal xarrupar la part flonja. Llavors, el nacre s'irisa. La mare perla enamora i ens baveja per la vista i enlluerna per la boca.